Presó de Lledoners. 6 de novembre de 2018. Estimadíssim, tens a les mans una peça feta amb tota la il·lusió del món. Tant amb el monitor de ceràmica com amb la resta de companys del taller, vàrem congeniar molt ràpidament. I així és com plegats hem anat construint una petita gran família, plena d'humilitat i humanitat. El contacte amb l'argila és un retorn als orígens, a la mare natura i a la bellesa de la creació. Em permet mantenir intacte el meu compromís polític i no perdre mai l'esperança amb els dies que vindran. La tassa que tens a les mans conté l'ambició de fer del planeta un entorn més culte, agradable i sensible per totes les persones que hi habiten. Et faig l'encàrrec de reproduir-la de forma fidedigna, perquè Òmnium la faci arribar a moltíssima gent. El que obtinguem d'aquesta peça ens ajudarà a fer arribar més gent la campanya del judici a la democràcia i el dret a l'autodeterminació. Així que, de nou, te'n vull donar les gràcies especialment. No renunciarem mai a repetir el que hem fet plegats, ni escatimarem cap esforç en la defensa insubornable dels drets civils i nacionals de Catalunya i els països catalans. Salut, tendresa, coratge i sempre endavant. Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural.